Hola, què tal, alumnes de quart? Vinga, us vaig explicar les activitats de llengües de la setmana del 25 al 29 de maig, de llengües de català i de castellà, no? Molt bé, de català començaríem per l'activitat d'ortografia, fitxa 14, les majúscules, i aquesta, taller d'ortografia, les majúscules, fitxa 14. Tenim l'exercici 1, llegeix el text, ben atenció a les lletres destacades i completa la informació de sota. Llegiu aquest text, fixeu-vos amb la S i amb la A, les tenim d'un altre color, i en aquí baix doncs posem el que correspongui, quan fem servir la lletra majúscula i després de quan fem servir la lletra majúscula. L'exercici 2. Subratllem amb el color corresponent les paraules escrites en majúscula. El nom de persona, busquem aquí els noms de persona i els subratllem de color blau. Nom de lloc, que vagi en majúscula. El busquem i el subratllem de color vermell. Sí? I finalment aquí ens posa una mica de teoria, que ja en parlarem en les sessions setmanals. Després, aquí, aquest exercici de cicles. Aquest, com que ja ho vam fer a castellano fa molt poquet, segur que us sona i ho fareu superbé, que ens diu la teoria. Simplement heu de dir a quines paraules corresponen aquestes cicles. Ho podeu fer amb números o amb fletxes, com us vagi millor. Si passem de pàgina, aquí tenim l'exercici 4 i l'exercici 5. Aquí una mica més gran. Així, perfecte. L'exercici 4 també parlaria de cicles. Heu de posar a dalt de cada edifici les cicles que correspondrien. Universitat Autònoma de Barcelona. Doncs posem les cicles que correspondrien a aquestes paraules. D'acord? I finalment l'exercici 5, doncs aquí tenim una sèrie de paraules. Hi ha algunes que haurien d'anar en majúscula i no hi van. Doncs les que estiguin mal escrites, que ens hi falti la majúscula, les escriviu al costat. Albert és un nom propi i hauria d'anar en majúscula, doncs l'escriviu aquí al costat en majúscula. Sí? L'altra activitat de català és de comunicació oral, és la tasca 3, que diu descriu un animal de companyia. El primer que hem de fer és escoltar l'àudio, que us posem aquí, en les activitats, i després començar a fer la fitxa. Escolta amb atenció i escriu la resposta. Ja veureu que és una nena que parla amb el seu pare, hi haurà una activitat que han fet a l'escola, i heu d'anar responent, ja n'hem fet d'aquests, doncs totes les preguntes. Aquí us posa sense revisar l'àudio, apunta dues de les característiques que esmenta de cadascun. Si necessiteu revisar, el reviseu, ja ho sabeu, si necessiteu revisar l'àudio, i si no, doncs ho feu sense revisar. A veure qui ho fa millor. Molt bé, i després aquí us posa que acabeu d'escriure la història, ja veureu, quan l'escolteu heu de posar com l'acabaríeu vosaltres. Després tenim l'exercici 2, vinga. Tens algun animal a casa? Doncs poseu sí o no. Si teniu sí, doncs dieu com es diu, quin animal és, un tigre, un cocodril, un hàmster, un gat, un gos. I després també podeu posar animals de companyia que tinguin amics vostres, o familiars, o veïns, els podeu escriure aquí. I ja estaríem, això ja no caldria fer-ho. Ho podeu mirar, però ja no caldria fer-ho. Molt bé, això serien las de català. Anem a mirar las de castellano. De castellano primero tenemos una ficha de ortografía, ¿sí? Sobre las letras G y J y el sonido, y sobre haber y haber. Aquí tenemos la ficha. Tenemos la teoría, ortografía,
J, G y el sonido G, ¿sí? Y nos miramos bien la teoría, ya la comentaremos entre semanas, ¿sí? Si hay dudas. Y luego hacemos el ejercicio que pone aquí. ¿Sí? Aquí tenemos que completar el sonido con la grafía que corresponda, G, J, o G con U, o G con U con diéresis. Y a continuación tenemos estas palabras haber y haber. Suenan igual, pero significan cosas diferentes. Aquí nos pone la teoría, nos la miramos bien, la comentaremos en los encuentros semanales y luego tenemos que hacer el ejercicio. Poner haber o haber, pues depende de lo que signifique. Muy bien. Y finalmente de castellano también tenemos una comprensión lectora sobre estas páginas del libro Don Quijote. Os leéis el texto, ¿de acuerdo? Y tenemos que hacer los ejercicios 1, 2, 3, 4 y 5. El 1 y el 5 lo hacéis en el libro, ¿de acuerdo? El 1 y el 5 los podéis hacer en el libro. El 2, el 3 y el 4 en un papel aparte, ¿sí? Os leéis las preguntas y las respondéis en una hoja aparte, ¿de acuerdo? Si hay dudas, ya sabéis que durante la semana las resolveremos y iremos corrigiendo los ejercicios, ¿de acuerdo? Pues, doncs això serien les activitats d'aquesta setmana. Espero que us hagi quedat clar i ens veiem en les trobades. Vinga, que vagi molt bé. Adeu.